El otro día iba al médico y se me acabaron las pastillas. El médico dice, ¿qué te pasa? Y yo le digo, pues mira, que me duele mucho la espalda. Y me dio el Senitrol. Pero cuando fui a la farmacia, no tenía Senitrol. Voy otra vez al médico y me dio otra cosa. Otro nombre tan raro de eso de los médicos. Los médicos tienen un nombre tan raro que no se entiende. Y la letra menos. Que la letra hace un garabato, un dibujito y anda. Eso ya es una medicina. Resulta que aquest mes he pres 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 lavatives. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 medicines. I que el mes passat vaig prendre 12 lavatives i 20 medicines. No em fa estrany que aquest mes no m'hagi trobat tan bé com l'altre. Hauré de dir-li a la senyora Purgota perquè posi la remei immediat. No ho senten? Aquesta campana fa poc soroll. Nen, nen! Nen, nen! S'ha tornat sol. Aulops! Un comprador! Quin carn fresca de dona! És el club de Marcus Picus. Donem garanties i seriositat. És el club de Marcus Picus. Llarg de la publicitat i la luxúria. És el club de Marcus Picus. Sucumbiu tots al club de Marcus Picus. Patró! I per la vostra aprovació, més que assegurada i la més que possible compra, aquí hi ha el fruit de la meva més humil búsqueda. Tantes ferides, tota aquesta sang. Malon, què t'han fet? Història no és veritat, ni d'història ni res. Però vostè m'ho dirà tot com a fet. Doncs he canviat d'opinió. Així que si no li importa, porta i fora. No, espera, espera, espera. Jo vull ser actriu, vull ser famosa. Sí, vull ser actriu. D'actrius n'hi ha dotzenes, però de bons guions i que siguin comercials. Em queden pocs. M'entenc-me. Em paris a Déu bé. La història no és vendible. La següent no s'acaba aquí. He de comprar aquesta història. Aquesta història ha de ser meva. Fill de ruta. Vaig ja. Qui és? Us he de dir que a mi ens ha enviat una carta. Bueno, m'ha enviat a mi i és per nosaltres tres. I bàsicament diu que ha marxat. Què? Ha marxat? Quan? Avui matí. No ens ha dit res, tio. No, m'ha fet saber per... Bueno, m'ha fet saber per fer aquesta carta i és per tres que ho veu. Ja no m'ho he dit. A veure que no li has dit
Aquest és el nen? Sí. Sembla...